Bona tarda a tothom. Senyor cònsol de Palestina, senyora diputada molt honorable, senyora Hanin Zohbi, convidada d'honor avui a l'acte, senyores diputades, senyors diputats, amics, senyores i senyors. Moltes gràcies per la vostra assistència i gràcies per acompanyar-nos a commemorar la Nakba. Aquest any commemorem el 66è aniversari, el 66è any d'aquest 15 de maig de 1948, any en què es va crear l'Estat d'Israel i a la vegada l'expulsió de 800.000 palestins fora de la seva casa i de la seva terra. Avui en dia, i 66 anys després, hi ha més de 5 milions de palestins que viuen en la diàspora, a l'espera de tornar a casa seva, d'on no havien d'haver sortit mai. El que demanem nosaltres, els palestins, no és més que això, tornar a viure com qualsevol altre poble a casa seva. Demanem que es compleixin les resolucions de les Nacions Unides i del Consell de Seguretat. La resolució 194 de la ONU, aprovada al desembre de 1948, demana explícita i clarament el retorn a casa seva de tota la població palestina expulsada aquest mateix any de 1948. La resolució 242 de la ONU, aprovada en novembre de 1967, ordena explícita i clarament la retirada de totes les forces d'ocupació israeliana fins les fronteres d'abans de la guerra del 5 de juny de 1967. Els palestins únicament demanem justícia. Justícia amb una base legal, que és el compliment de les resolucions internacionals. Senyores i senyors, la situació actual a la població civil palestina és pèssima. Viure sota una ocupació militar és simplement horrorós. I a Gaza la situació, tothom ho sap, és una presó immensa, cruel i injusta, que els governants occidentals simplement ignoren. A Palestina, la situació política i social està clarament definida. Existeix la força militar ocupant i la població civil ocupada. L'opressor i els oprimits. Estan els colons il·legals armats i la població civil indefensa. Però, malgrat tot, jo soc optimista. Avui en dia existeix un moviment social a nivell internacional que defensa els drets del poble palestí, moviment representat per moltes organitzacions civils, ONGs i associacions com la BDS i moltíssimes més que no enumero per no vull deixar-me cap. Aquests moviments que avancen firmement per explicar al món la veritat d'aquest estat racista que practica l'apartheid i la neteja ètnica. Avui, i en senyal d'aquest optimisme, entreguem al Premi Esperança la seva 5a edició 2014. Aquest any, el 2014, que l'Assemblea General de les Nacions Unides ha proclamat com l'any internacional per la solidaritat amb el poble palestí. Abans d'acabar, vull donar les gràcies a la presentadora, la gran Mercè Sampietro. Moltes gràcies. Gran actriu. Gran actriu i gran persona que avui desinteressadament col·labora amb nosaltres conduint aquest acte. Moltes gràcies, Mercè. Gràcies, amiga. I moltes gràcies per vosaltres, per la vostra assistència i sigueu benvinguts. Moltes gràcies.